¿Qué pasa? Què et passa? ¿Qué pasa, mi negro? Bona Poca tarda, com gent, estàs aquí? 7 persones només. Què passa? Que a la gent no li agrada la faràndula o què? Mira que ho hem anunciat, Saben que que no sóc bona gent, avui saben que sóc bona gent i no... Ja saben tota la meva història, Albert. Si tothom em coneix molt. et coneix molt. Bueno, avui intentarem treure't suc d'allò El que suc meu, el suc assegura, meu. de segur que hi haurà molta gent que no coneix certes coses teves. I bueno, com m'has donat permís de que... Bueno, primer de tot, com estàs i com estàs tu, com està la Manu, com està el teu entorn amb el tema de la pandèmia, com ho heu portat i com ho porteu? Bueno, del tema de la pandèmia estem fins als nassos. Jo particularment estic fins als collons, parlant malament, però estic fins als nassos, fins als collons ja d'haver de portar la mascareta, d'haver de conviure amb gent que és molt hipocondríaca. No sé, aquí mullar, la veritat és que tampoc el tema estava disparat, però nosaltres intentem fer vida normal, Clar, passejar, si anem al poble, portar mascareta i de més, però si no, és que intentem fer les coses el més normal possible. A mi m'està tocant de prop, a més, perquè a més també pel tema de la feina no puc estar treballant, ara ens han dit que 15 dies a clar. casa, i és una mica emprenyador tot plegat, però clar, entenc que la situació és la que és i toca remengar-se ara i fer això, però és que de veritat que jo estic una mica cansat ja de tot plegat. Però que, bueno, tu et dediques, tu ets professor de tennis, no? I soc professor de tennis de Tona Mm, i, mm, i considero que és un dels esports més nets en mm. aquest sentit, perquè a més tenim molt espai perquè els nens estiguin separats, prenem tot tipus de mesures i no hem tingut ni un cas, o sigui, crec que el món del tennis és un dels esports més sants en aquest sentit, però clar, Mm. també entenc que no pots deixar obert només el tennis i tancar l'atletisme o tancar el futbol, tancar segons quines coses. Llavors, tiren pel dret i ho tanquen tot i apa-li, cap a casa. I així portes des del mes de març. No, bueno, vam començar el mes de juny, ens van deixar començar, vam fer tot el mes de juny, juliol, a l'agost vam fer vacances i ara havíem començat i semblava que la cosa anava rodant bé i apa, hòstia i cap a casa. Bueno, una de les coses que no sé si has explicat mai, a mi sí que alguna coseta em vas explicar un dia, però no sé si ha sortit, tinc un gaire connotació, com expliquessis una mica el teu pas pel tennis. Perquè saber que tu eres tenista professional, però m'agradaria que expliquessis una mica doncs, de on vas arribar, no? I m'expliquis una mica la faràndula que hi ha dintre del tennis, que segur que Molta, n'hi ha, molta. que hi ha molta faràndula aquí dins, no? El món del tennis és un tema, és un món molt particular, és bastant pijillo i de gent bé. Ara comença, o sigui, ja fa un temps que hi ha hagut un canvi que ja no és un esport tan elitista com ho era abans. Vale? Jo vaig estar a 450, 440, 450 de l'ATP. Mhm, Si vosaltres mhm. creieu que això és professional, jo crec que era un mindundi, però bueno, no ho feia malament del tot. Vaig estar jugant fins als 25-26 anys, a un nivell nacional bastant bo, a nivell internacional, el que us he explicat, i als 25-26 decideixo que ja està perquè és caríssim, costa molt mantenir-se, és supercomplicat, és un món molt competitiu. Pensa que amb el món del tennis, a tot el món, que es guanyin bé la vida són 100 persones, 80, 100, i era Mhm. supercomplicat, havia de deixar molta pasta, els meus pares invertien moltíssim i va arribar un moment que vaig dir prou, s'ha acabat i vaig decidir deixar-ho perquè no li veia un futur. Mira, Eh, ara ens apunta l'Alfonso de Territory Trail, Alfonso García, un saludo des d'aquí, Hola, que Alfonso. vas arribar a jugar a Wimbledon. No, vaig anar a jugar a Wimbledon, abans es feien unes coses molt rares. Havies d'anar al lloc on tu volies jugar, signaves conforme que estaves allà i després es feia un Mhm. sorteig. Si amb el teu rànquing et permetia entrar, o sigui, arribava un moment que tancaven, deien, vale, doncs han arribat tants aquí, en 1.000 persones. Doncs començaven a comptar el rànquing i fins al rànquing 500 entraven, per exemple, vale? O sigui, el Mhm. top 500. Doncs resulta que jo vaig anar a Wimbledon a signar, vaig signar i em vaig quedar un jugador fora. Per un jugador no vaig poder Ostres! jugar la prèvia de Wimbledon. Home, Sí, pues sí, imagina't, si tremendo. arribes a jugar i per aquelles coses que et surt un partit rodó i deixes fora algun d'aquests bonets,
Home, Jo no Déu-n'hi-do, jugava no? malament. Jo era un tio molt ràpid, ara ja no ho soc tant, però era molt ràpid, jugava amb cops molt curtets i per jugar tipus de pistes, superfícies com la herba o com pistes ràpides o que es porta ara com quick o coses d'aquestes, o green set, no ho feia malament. I jo t'ho dic en sèrio, crec que si hagués jugat Wimbledon, a Toro Passau és molt fàcil dir-ho, però un o dos partidillos de la prèvia crec que me'ls hagués calat ben bé, segur, Jo crec que sí. Més que és un esport molt explosiu, no? Perquè, clar, en comparació amb el córrer, que és més, no? Bueno, Com... córrer tampoc és barat. Començar a córrer sí que és molt econòmic, perquè podem començar amb unes bambes, amb roba de qualsevol marca barateta, surts a córrer i no hi ha problema. Però quan comences a embarcar-te en curses, inscripcions, viatges i tot això, ojo que es complica la cosa, Sempre diem, no, córrer és molt barat, però competir no ho és tant. Quan comences a competir, vols viatjar, hòstia, que me'n vull anar, jo què sé, a fer UTMB, vale? Per exemple, te n'has d'anar 3 o 4 dies abans, has de pagar la inscripció, que Déu-n'hi-do el que costa, hotel, el viatge, i dius, hòstia, per anar a fer UTMB igual m'he deixat 700 euros. I dius, ojo al dato, I jugar a tenis era per l'estil. El que passa que havies de comptar que havies de pagar el mes d'entrenaments on estiguessis, encara que estiguessis fora, havies de pagar l'entrenador que t'acompanyava, havies de pagar material, havies de pagar hotels, havies de pagar viatges, i es complicava, es disparava una miqueta més, potser. I, bueno, no sé si pots explicar alguna anècdota amb els top que devies trobar per allà dins. Explica. Algo que... salseta, que ens agrada a nosaltres. A la gent li explico i la gent no s'ho creu. No soc gaire de salsa rosa i és més, tinc una memòria de peix tremenda, no me'n recordo de quasi res. Però sí que recordo haver jugat un partit de dobles amb Nadal, quan Nadal tenia 14 o 15 anys, amb un company, jo jugava amb un company que era fluixet i ens van guanyar. I com a anècdota així més divertida, recordo jugar amb Juan Carlos Ferrero a un partit de dobles també i li vaig cardar un sant pilotasso als ous. Estàvem jugant a Múrcia i el tio estava a la red, vaig tirar un resto de dret o alguna cosa, li vaig cardar un pilotasso als ous. Tothom em mirava malament perquè era el cap de sèrie número 1, era el bo, tothom volia veure-la a ell i clar, a mi no em coneixia ni Déu. I la gent em mirava super malament perquè, cony, quasi el lesiono. El tio es va estar 5 minuts estès a la pista, que no podia ni respirar, mal de panxa, mal de tot, i hòstia, que l'he cagat. I com a anècdota així forta, aquesta n'hi ha més, i he jugat amb gent, amb tothom, amb quasi tothom, amb els jugadors millors, amb els millors jugadors catalans he estat jugant, amb Corretja, amb Robredo, amb David Ferrer, que no és català, però bueno, quasi. Vull dir que anècdotes amb aquests els conec bé i pensa que és un món de farandolilla bastant important, ¿Y zumo de naranja o no? ¿O hi ha coses rares? Zumo de naranja? Jo et diré que jo crec que tots els esports no vas ni amb espaguetis, ni amb arròs, ni amb zumito de naranja. Qualsevol esport. Qualsevol. Jo ja et diria que inclús esports que no siguin professionals, amateur, està tot ple de gent que fa coses rares. Coses rares. Bueno, no sé si algun de la teva època igual ha donat positiu en algun control. Home. Pensa que nosaltres, en el món del tennis, ens avisaven. Jo, per sort, mai he pres res ni he tingut companys directes meus que es prenguessin res, o que jo ho sapigués almenys. Però sí que és veritat que amb el tema dels vampiros, quan anaven als tornejos, no se sap com, però la gent que jugava bé o els caps de sèrie que en teoria anaven a jugar, a guanyar i tal i qual, i que tots sabíem que no era molt normal el seu estat físic o com havien millorat en poc temps el seu estat físic, resulta que, clar, que els avisaven de que hi anirien els vampiros i de cop i volta no apareixien al torneig. Vull dir que donaven l'opció de no anar-hi, no? I era com, hòstia, no ha vingut aquest tampoc? I deies, vale, ja començo a entendre el per què. Llavors hi havia els pringats com jo, que passàvem els antidòping i com que, pobrets, ens preníem aigua i Coca-Cola o el típic entrepà de bacon amb formatge, que és el que ens menjàvem sempre, doncs apa, a tirar milles i no passava res. Mira, el Lluís diu que expliquis lo de la marihuana. ¿Marihuana? La marihuana, què passa con la marihuana? No, perquè tinc algun veí que fuma marihuana. No. Per sort no he tingut mai relació amb cap tipus de drogues, per bé que alguna vegada he provat la marihuana i la xocolata, això com tothom, algun porret, alguna vegada he fumat una mica, però no he estat enganxat mai a cap tipus de droga. Ojo a les titulares de demà, que algú pot dir que Blackie se dopa fora. No, Blackie quan era jove
home, jo crec que tots els que estan escoltant aquesta entrevista, o quasi tots, algú, poc o molt, han provat o el cigarro o el porro. Que aixequin la mà qui no ho hagi fet. I si no has provat, no has viscut. Això s'ha de provar. No estic convidant a la gent que ho faci, però jo crec que tots, quan hem sigut joves, hem fet alguna cosa d'aquestes. Tots. I es lliga molt en el mundillo aquest del faranduleo o no? Amb el món del tennis, sí. Sí, i a més, pensa que jo... I a més que tu ets el guapet, ets el guapet del trail. No guapo perquè els del trail del Bisaure es posen malalts i no sé per què s'emprenyen, si ho saben. A més, no poden competir amb això. Mira, el Pau Capell acaba de posar que ell no ha fumat marihuana. Jo crec, no sé si en Pau ha fumat o no ha fumat mai, però vamos, jo puc dir que he sigut jove, ell és molt jove encara, i potser la meva època de jove és diferent de la que estan visquent ara. Jo, quan érem joves, nosaltres érem molt... Bueno, és igual, deixa-ho estar, això. Ens en feia de tots colors. Bueno, no sé, avui anava una mica al tuntum perquè dic, com vas dir, no vull la típica entrevista de tal i qual, bueno, doncs li buscarem a veure on el podem agafar. No sé, a veure, què podria preguntar-te? A veure... Ha entrat un noi que es diu Sergi Duran, que era un tenista molt bo, que aquest sí que va jugar a la prèvia de Wimbledon i prèvia de US Open, i diria que la de Wimbledon la va passar i va guanyar un partit. Aquest sí que era un crac, no com jo, que he sigut un merdes i ell ho sap. Hòstia, l'Alfonso va fort, diu que si se folla o no se folla en el tenis. Alfonso en el tenis se folla casi cada día. Casi follaba el lunes, casi follaba el martes, casi follaba el miércoles, pero no acababa haciendo nada. Ei, digue-li al Pau, que el tenis es folla molt, que vaja. El tenis és més fàcil, I sí, perquè Pau, ja ho saps. Deixa el trail pels demés i és el tenis. T'anirà millor. Si us dediqueu al tenis encara hi sou a temps. Jo crec que gent com en Pau, que tenen un bon físic, amb el tenis triomfarien ràpid. Bueno, hem parlat de faràndula del tenis i hi ha faràndula del trail, també? Home, jo crec que sí, no? Segur que hi ha faràndula. També et dic una cosa, no estic gaire connectat a xarxes, intento desconnectar bastant. Ui, lo que te pierdes, llavors. Sí, no. Abans, quan jo formava part de la Baja Cadanya, m'ho passava molt bé perquè estava molt al dia de tot, molt al dia. Però quan van decidir desconnectar una mica perquè hi havia gent que no s'ho prenia bé, que tampoc ho entenc, vaig desconnectar una mica del mundillo i la veritat és que no m'entero de gairebé res. O sigui, de les últimes coses que potser m'he assabentat, estic desfasadíssim, perquè era que en Pau estava liat amb la Sheila. Que això hòstia! Ei, exclusiva! No sé, Pau, jo no ho sé, és el que m'havien dit, però no en tinc ni idea. O sigui, demano disculpes perquè és el que m'havia arribat. Però no sé res més. O sigui, a part d'aquí... Jo no he gosat preguntar-li res perquè aquí el Jordi Saragossa i l'Albert Urquera han estat tot el confinament allà punxant el Pau, però el Pau no ha soltat prenda, així que jo... No va deixar anar res. Bueno, ell riu, fa jaja, però és l'únic que sé, us juro que no sé res més de salsa rosa, perquè a més no conec tanta... O sigui, sí conec gent, però no tinc tant tracte. Vull dir, aquí a Moià estem una mica aïllats de tot plegat. Bueno, més que faràndula, veig últimament, menys mal que no estàs a les xarxes perquè, a veure, jo veig de forma general que hi ha un sector del trail que ha sortit ara que sembla com que ho ha de publicar tot, s'ha d'excusar contínuament si les coses li van malament, no sé, hi ha moltes ganes d'explicar coses, no? Totes aquestes coses eren una mica les crítiques. La crítica que nosaltres teníem amb la Baja Calanya era això. Era criticar aquest tipus de persona que es fica a les xarxes, que té aquest alter ego i que explica la seva vida, que explica que si això m'ha anat bé, que sempre s'està excusant, que canvia de marca contínuament, cosetes d'aquestes, sempre ens en reiem. I segueixo pensant igual, però jo crec que les xarxes són importants per les marques, però al final es mengen una mica el protagonista. O sigui, la persona deixa de ser persona per tornar-se influencer, youtuber, que sembla que és molt més important ara. Ser un influencer bo, o sigui, a mi m'ho han dit diverses vegades, alguna marca m'ha dit que és un influencer. No. Dic, jo soc Gerard, jo soc en Blacky, m'agrada córrer, publico quan vull, com vull, intento posar el que m'agrada, però és que ni em veureu publicant resultats, ni si un dia m'ha anat molt bé o molt malament,
i intento ser el més normal possible i penjar les coses el més bàsiques possibles. Potser també per això no tinc tants seguidors com poden tenir altres, que tenen molt bons resultats. O sigui, no dic que el que té bons resultats i és un fenomen, oli endavant. Però hi ha gent que es ven per 2 parells de bambes, per 4 pots de gels i no ho trobo tampoc lògic. A mi és una cosa que sempre m'ha tret una mica de polleguera, de veritat. I clar, vosaltres els que realment, quan veieu que a l'igual una persona que sí, que es dedica al trail, però que a l'igual rep més que un altre que potser sí que s'ho mereix perquè ha guanyat coses, ha guanyat curses, ha guanyat campionats i com ho veus, això, que hi hagin influencers que es passin tot el sant dia posant tot el que fan i que no guanyen res, al fi i al cap. No? I no diuen res, perquè al final no diuen res, perquè fiquen la típica frase de Paulo Coelho, que al final... Sí. I mira, m'agradava Paulo Coelho abans, però ara li he agafat plusmania. Crec que això no és culpa ben bé de l'influencer. O sigui, al final, si a mi em vens i em dius, ei, Blaqui, dono 1.000 euros per publicar alguna cosa d'aquesta marca de proteïna. Dóna'm els 1.000 euros. Però és que la setmana que ve em vindrà una altra marca de proteïna i em dirà, ei, Blaqui, publica que aquesta marca de proteïna és de puta mare i et donaré 1.000 euros més. Jo ho tornaré a fer. Saps què vull dir? Jo crec que és més un tema de marques que al final exploten aquest tipus de personatge i els hi funciona molt bé. Vale? O sigui, no és un tema més de la persona, sinó... Jo conec a gent, a influencers. És més, em conec a un, és Pito Polo. A mi és un tio que em cau de puta mare. I és un tio que s'exposa, que fot reptes, fot coses, està corrent, fot Ironmans, Spartan Race. És un tio que no tindrà un bon resultat mai, però per mi és un tio que les marques el busquen i inclús li paguen bé. I ho entenc perquè és un tio que es mou molt bé a xarxes i és interessant en aquest sentit. Però sua la samarreta, saps o no? O sigui, el que ja no entenc tant és aquest fenomen que se'n va a la muntanya, que es fot 35 fotos al mateix dia amb diferents samarretes, no sé què, no sé quants, publicant, i que les marques importants l'ajuden. Que això és el que jo no entenc, que Salomon és igual, per posar marques, Salomon, Nike, Adidas o qui sigui, donen més valor a aquesta persona que no a la que està corrent i potser necessita que li enviïs, 3 parells de bambes un any o 4 samarretes que sí que ho faran servir i té més necessitat que no aquest influencer que realment no ho necessita i que aquesta setmana vesteix d'aquesta marca i la setmana que ve em vestirà de l'altre i li dona igual. I és una mica el tema aquest, és fins a quin punt. Però és que les marques ho permeten i les marques és el que volen. Llavors tampoc pots lluitar. Saps, el problema és que si jo demà li dic que no a una marca perquè em dona 4 bambes i li dic, no, hòstia, amb 4 bambes jo no passo la temporada, necessito 8. Ah, no, 8 no. Aquestes 4 jo no les agafo, les agafarà el que ve darrere. I n'hi ha tants a darrere que les agafaran, que per 4 bambes es barallaran. Dius, bueno, és important. Ja no em molesto, ja no. I el teu pas per Buff, et vam veure molt identificat amb la marca Buff i al final vas decidir deixar l'equip. Ens pots explicar alguna cosa? Bueno, són conseqüències de fer-te una mica gran, també, que comences a veure les coses d'una altra manera. Jo, quan vaig entrar a l'equip Buff, per mi era un equip. I per mi va ser un pas endavant enorme. O sigui, va ser una de les alegries més grans. Quan em van dir entrar a formar part de l'equip, va ser... Bueno, és un salt. I van passant els anys i vas veient que les coses van d'una manera, van d'una altra, promeses, coses que potser no acaben de funcionar. I considero que al final es va perdre una mica el que és l'equip Buff. ¿Vale? Deixava de ser un equip per ser una marca que t'ajuda i que ajuda algun corredor, però no era un equip ben bé com jo creia que havia de ser. Llavors jo també vaig començar a desconnectar una mica, ja volia... Vam sortir tant la mano com jo vam sortir de l'equip per compte pròpia, no ens van fer fora. O sigui, no ens van dir, ei, s'ha acabat. Sí que és veritat que l'oferta econòmica o l'oferta d'equip que hi havia ja no existia com nosaltres pensàvem que podia existir, llavors també et vas desil·lusionant. I també considero que una marca com Buff podia haver ajudat en algun sentit més, perquè tenien un team manager que per mi era un tio que feia de team manager molt bé, una persona que dintre era un espectacle, però després fora de cursa a mi em fallava en alguns sentits, inclús quan havia d'acompanyar, per exemple, o sigui, ja no era ni per mi, perquè a mi em donava igual si em venien a fer seguiment a curses o no, però a la mano molts cops havien de fer-li algun seguiment i era com que no existia, i això a mi m'emprenyava moltíssim. També és un dels factors pels quals vam decidir que igual era millor sortir i fer la nostra, que al final és el que estàvem fent els últims anys. I creus que hi ha marques que, o sigui,
que passa això, no? Que des de fora sembla que sigui hi Moltes. hagi una gran unió, no? I tota aquesta imatge de portes en fora i després per dins, doncs, Jo crec, cadascú, jo crec doncs... que la majoria de les marques, nosaltres tenim tendència a magnificar les coses. O sigui, si demà tu em veus corrent, jo estic corrent amb Mizuno ara, vale? Però ara diré una marca. Si em veus corrent amb Nike o la gent em veu corrent amb Nike, diu, oh, o sigui, Nike és espectacular, és el millor, o Adidas, no sé què. Sí i no. Què t'ofereixen, què t'estan donant i què és el que realment... Clar, la imatge és la que nosaltres vulguem donar a Instagram o a les xarxes. Jo et puc donar una imatge molt, molt bona que després no és ni la meitat. I tots ho sabem. Les marques estan molt bé. O sigui, el personatge... O sigui, jo a Instagram sóc un personatge. Blacky Homer, te n'enrius, és un cachondo. I després puc ser un desgraciat. Jo crec que una mica passa el mateix amb les marques. O sigui, tu fas la marca gran o la fas petita. Si jo vull que una marca creixi, o que la gent es pensi que és el colmo dels colmos, jo et començo a penjar fotos de que si 10 samarretes, en tinc 10 i te les penjo en un dia. Samarreta ahir, la gent es pensa que en tinc 50. O que m'han donat 200 samarretes per córrer durant 10 dies. I no és així. Però te les he penjat en 10 dies, et penses que tinc la tira de material que es porten de conya amb mi i no és. I al final és una mica el que tu vulguis vendre, també. Jo crec que dintre de les marques, dintre dels equips, de portes cap en fora pot ser tot molt maco i de portes cap a dintre tots els equips tenen les seves cosetes que... Bueno, però tampoc és general, o sigui, que al igual són marques... Bueno, al final queda tothom retratat, no? Perquè al final, si hi ha algun esportista i tu saps que has passat per allà, suposadament doncs et consultaran, no? Ei, què tal? Uf, perquè m'han fet una oferta d'això. Sí. No, és així. És així. I en els mitjans, que hi ha faràndula o no? Bueno, ara estem fent faràndula, però... Per supuest que hi ha molta faràndula. Jo no sóc gaire fan de seguir gaire res, perquè la veritat és que passo bastant... Ja et dic, jo ja tinc una edat que ja estic una mica de volta i mitja, segueixo competint perquè m'agrada moltíssim, però intento estar una mica al marge de tot plegat. Però sí que hi ha faràndula. Hi ha molt postureo, hi ha molta tonteria i hi ha molt egocèntric suelto també. O sigui, ara jo crec que arrel de que tot això va començar a ser una mica com... es va posar més de moda, van sortir molts mitjans i potser alguns que hi havia ja de tota la vida, que ja portaven més temps, es pensaven que tenien la primícia i no és així. I jo crec que hi ha gent que porta molt temps amb això, que ho fa molt bé i que s'ho han currat molt, i d'altres que porten molt temps segueixen fent les coses com el cul i les marques segueixen donant-li coses i segueixen apostant amb ells i no ho entenc, perquè sé de molt bona tinta que hi ha alguns que no cauen bé, però segueixen rebent material per fer reviews, test i... Vols que posem noms o no? El Jordi Saragossa, aquí ens està animant. Vols que posem noms? Home, si vosaltres poseu un nom, jo el diré també, i tant que sí. Vale, pues yo te lanzo. Perquè el Jordi va, digue'l tu. Jordi, digues tu, pots posar-ho també, si vols. Que tots sabem de qui parlem. No, a mi, sincerament, o sigui, hi ha mitjans que els respecto moltíssim perquè feu la feina molt ben feta i perquè he tractat amb vosaltres directament i sou molts, molts mitjans. I d'altres que no entenc que s'estiguin barallant amb el món tot el dia. Mayayo. Punto. Ja l'has dit tu. Jo crec que Mayayo és un tio que porta molt temps i inclús en una entrevista que vam fer a Trail Running Review va sortir una persona que era molt propera a mi en aquell moment o que havia sigut molt propera i el va defensar a ultrança. Jo crec que és una persona que crea molta controvèrsia. O sigui, et pot agradar més o menys, però crec que a la majoria de la gent en algun moment li ha fet alguna cosa o s'ha portat mig malament, però, hòstia, segueix parlant i jo crec que li segueixen donant oportunitats i jo què sé, el veig, sempre està allà i és el típic que no veus quasi ningú que parli massa bé d'ell, però segueix estant allà. I, bueno, és una cosa que... I ell suposo que ho deu saber. El que passa que, bueno, juga amb això de que encara hi ha té molt de seguiment, no? Perquè, a veure, les coses com són. O sigui, en Sergio va ser el primer que a nivell a través d'internet va començar amb el seu portal, va començar a parlar de les curses quan ningú ho feia o d'una manera més professional i el tio ha guanyat seguiment amb això. Ara, el que són les formes, jo personalment... Hi ha coses que no ens convencen,
però jo ho he parlat amb molta gent i sempre arribem a la mateixa conclusió. Jo no sé si sóc el salmó que neda contracorrent, l'únic, perquè crec que no, perquè he parlat amb molta gent i molta gent coincideix amb això, o és que la gent després ho diu d'una manera, t'ho diu a tu, o parlem, com estem parlant tu i jo ara, i ho explica, sí, jo penso això, jo penso allò, però després, quan han de canviar amb la persona que parla, no parlen amb ell, és com, jo no he dit això, a mi me caes de puta madre. I tots sabem que no és ben bé així, però bueno, sí que és veritat, ell va ser el primer. Ell ha anat a totes les curses que hi ha per tot el món, viatjant, ha conegut moltíssima gent, té molta cultura de muntanya, perquè això és cert, no li nego, però són les formes, són les maneres. I aquí és on es perd. O sigui, perquè tu pots haver començat a fer una cosa, però no t'ho has inventat, col·lega. I hi ha molta gent de teu que ho fa molt millor que tu. I no perquè no m'agradis o no em caiguis del tot bé, vaig en contra teu. I, ei, tu fes la teva feina, jo no diré res. Però sembla que si estàs amb ell, i si no, vas en contra. I aquí és el problema. Jo crec que tothom pot tenir opinió i et pot caure millor o pitjor. I no passa res. Escolta, jo segur que li caic malament a molta gent. I no passa res. És el més normal del món. Només faltaria que tothom digués Blackie, mejor atleta, no, buen atleta, mejor persona. Ai, aquesta frase. Bueno, al final, jo penso que al final, amb el temps, tothom posa... El temps posa tothom al seu lloc i el tema és que cada cop està sortint gent més competent i el que vulgui anar una mica a contracorrent doncs quedarà retratat. Vull pensar, Al igual allò. Ara, també penso que és l'únic que jo sé que s'hi dedica professionalment i també té... Guanya la vida amb això i és el que et dic. Tots els que somiem amb això, perquè al final els que estem picant pedra darrere, fent bona feina, informant i que ens volem dedicar a això, ens veiem amb això, que ell és un transatlàntic i, bueno, de moment, que li quiten lo bailao. A mi em sembla molt bé. És una mica la comparació amb els influencers, ¿vale? O sigui, els influencers, les marques aposten per ells i no els hi deuen agradar, perquè tampoc deuen saber que són molt mercenaris, que d'aquí 3 setmanes o d'aquí un mes canviaran de marca i aniran a la competència i no passa res. Jo crec que a ell passa una mica el mateix. No l'acaben de tragar o no acaben de pillar-li el tranquillo, però segueixen col·laborant-hi. I dius, ei, però pareu, si esteu quasi tots d'acord, pareu, aposteu amb altres que ho fan molt millor, que hi ha molta competència i molt bona, i gent molt preparada. Molt millor encara. Y otro nombre va, Ezequiel Bellido. Bueno, és que no entraré ni a parlar d'aquest pàjaro perquè, sincerament, no el segueixo. Només he vist que despotrica, o sigui, només he vist com treu el verí de tant en quant i aquest tipus de gent que no té cap mena de credibilitat o que inclús tiren la pedra i amaguen la mà, no suporto, no puc. Jo recordo, l'última vegada que he llegit alguna cosa va ser una publicació molt dura contra un atleta català, molt dura, que va tirar la pedra i va dir, i en breves publicaré el nombre o los nombres, i va callar. I va callar com una puta. I dic, ei, col·lega, si dius que això i això és així, publica-ho, i digue-ho, i ensenya-ho, i demostra-ho, saps o no? O sigui, no vinguis a tirar la pedra, perquè jo ara podria dir aquí una bajanada i que l'audiència explotés, saps o no? I no ser real, i que sigués un bulo, i ho podria fer tranquil·lament. I la majoria de la gent que em coneix, que sap que no sóc un mentider, dirien, hòstia, si en Blackie ha dit això, igual és veritat. Doncs aquest és el utilitza els mitjans per despotricar, per treure el seu verí personal, que després no va enlloc, perquè ha publicat molta merda. Les 2 o 3 coses que he vist són merda, però de la gorda, i després no hi ha res. I dius, ei, tio, no, per aquí no. No, perquè si no, aquest tio l'únic que podria fer és anar a seure a qualsevol plató de Telecinco i deixar anar la seva basura, que és el que fan allà també, i quedar-se tan panxo. Jo crec que és típic tio de plató de Sálvame, vamos. Jo respecto també perquè ell té un coneixement també molt ampli de les curses, però el que és precisament això, el faranduleo aquest, i no comparteixo perquè penso que tots hem de sumar, no? Hem de remar perquè aquesta disciplina tiri endavant, no? I en comptes de posar-nos merda a sobre, que això ens ajudi entre tots a que això estigui a primera línia. Si jo tingués claríssim alguna cosa i m'interessa que la gent ho sàpiga pel que sigui, ho diré. M'entens o no? O sigui, si jo tinc clar que una persona ha fet trampes a algun lloc o que s'ha pres això o que ha millorat el seu rendiment perquè ha fet això, però jo ho he vist i ho tinc claríssim i ho publico,
és a costa meva. Ei, ho dic, aquest ha fet això, això i això. I aquí tinc les proves. Si jo ho puc demostrar, m'ho emporto tot per davant. No passa res. Si a sobre acabaré un trending topic, igual tothom em comença a seguir perquè he publicat això. A veure si m'entens. Hòstia, ei! S'ha tornat un tio, un periodista de puta mare al Blacky, perquè ara, no sé què, destapa casos, no? Però si no tens idea del que parles, si l'únic que has fet és llegir la negreta d'algun diari francès que li ha donat per publicar qualsevol borrada, aquí t'equivoques. Si tu tens clar... Hòstia, aquests, el Liu Trail aquests també, el Liu Trail aquests de França, tela també. Aquests també deixen anar cada... Aquí el Pau ho podrà dir, el Pau li van... El mitjà aquest francès em sembla que va mig entreveure que el Pau es dopava. Bueno, si ho vol desmentir. Després ho van fer com amb una foto seva, van dir que el trail espanyol o el trail català, bueno, sí. I jo crec que això s'equivoquen, perquè a més és el que et dic, demostra-m'ho. Demostreu que hi ha això i això i això. I un cop ho pugueu demostrar, publiqueu el que vulgueu i emporteu-vos-ho tot per davant. El que passa que també et dic una cosa, o sigui, amb el tema del trail és fàcil perquè són 4. Però després, si tu t'hi fixes a l'estat en el que vivim, vale? O sigui, nosaltres aquí a Catalunya és un pèl diferent, però si mires a l'estat espanyol, cada vegada que destapen algun cas de dòping, ja sigui del que sigui, o el doctor Flores, o el doctor no sé què, o no sé quants, i comencen a sortir noms il·lustres de clubs esportius, d'esportistes d'èlit, dels bons i tal i qual, què passa? Pam, tapadera, tio, no obris això, nano, que això ens explota les mans i rebenta tot. I aquí sempre s'ha tapat tot. És molt fàcil. No dic que aquí a Catalunya tapem les coses, ¿vale? No estic dient que hagin tapat cap cas perquè no en tinc ni idea. O sigui, no ho sé. Però sí que és veritat que a nivell estatal això és fàcil. Cada vegada que surt alguna coseta, tápalo, chato, que esto no se explota en las manos, nen. No vale la pena. Per cert, han d'enderar Stillman X. Hòstia, tu te'n recordes? Jo Stillman... No, home, clar que me'n recordo. Inclús jo recordo enviar-li algun privat i em van entrar 4 o 5 seguidors seus d'aquests que no sabia què eren, que eren revistes o no sé, o era gent de la moda i em contestava supermalament. Aquest tenia més cuentas que el Mayayo. Digues? Que aquest, l'Stillman, tenia més cuentas que el Mayayo. Sí, bueno, no sé, però realment si aquest tio va fer la Transpiranaica i va batre tots aquells rècords, jo al·lucino perquè no l'he vist mai entrenar. I mira que entrenava per aquí pel Montseny, entrenava per no sé qui és, no l'he vist mai. I inclús li vaig proposar fa anys, això, li vaig proposar entrenar un dia. Dic, hòstia, tio, si ho pots aquests entrenacos de 8 hores, 10 hores, amb una motxilla de 40 quilos, tio, per què no sortim un dia a córrer tu i jo i així parlem? M'interessa molt saber com ho fas. I no em va contestar i després em van entrar 3 o 4 a dir-me que qui collons era jo per dir-li res. I jo, dic, no, ja està, no he dit res. El trobem a faltar. Stillman, jo vull veure un pique Pau Capell a Stillman X fent un repte d'aquests així molonets. Bueno, que segur que... Estaria bé que Stillman tornés a donar veu, no?, a aquesta gent que fa aquests reptes tan... Clar, en Pau fot els reptes, però sí que és veritat que està allà i es demostren. Aquest tio mai tenia ningú. I l'únic és que el tio esperava i es feia moltes fotos, macho. Jo no ho entenc. Sí. El tio deu tenir penya amagada sota de les pedres, allà darrere, no sé què, i li carden les fotos, tio, perquè que si una foto va ben aigua, que si una foto amb el peu al riu... Hòstia, bat el rècord i s'ha parat a fer-se 50 fotos. Ole els seus collons. Ole tu, Stillman X. X és de... Merci. X. Parlem de... Bueno, què t'ha semblat aquest any, els Retos 2020? Estàs una mica fins als pebrots de tots aquests reptes, semireptes, pseudoreptes, que és molt lícit, Pau? No et vull ara criticar el que fas i tal. Jo crec que... Respecte per tothom, però... La gent s'ha hagut de reinventar. S'ha tingut que reinventar. Però tot va començar amb el confinament. Que aquí ja va començar els reptes aquests que dius, què ens està passant? Perquè jo ja ho vaig veure, o sigui, penya, corrent, al passadís de casa i fent 10 quilòmetres. I deia, un moment, que per fer 10 quilòmetres al passadís de casa, el meu passadís és molt curt. Jo vaig fer uns càlculs i havia d'anar de paret en paret, no sé si 3.000 vegades, i dic, hòstia, jo això no ho foto, tio, acabaré molt boig. I jo vaig començar a veure reptes d'aquest tipus i vaig dir, això no acaba bé. Què va passar? Que es van passar dels reptes dels 10 quilòmetres als 20,
dels 20 a la marató dintre de casa. Dic, hòstia, això t'ha de triturar mentalment. Però vale, després ens donen sortida, el mes de juny començava a sortir. Què passa? Que les curses no es poden fer, es fan a comptagotes i surt les marques, jo crec que també apreten perquè els corredors que estan que estan cobrant o que estan fent, que han d'estar una mica allà, segueixin allà. Com ho pots fer? Algun repte. I jo, per mi, o sigui, el que va fer Pau a anar-se'n al Montblanc i quedar el repte aquell, jo és una enxuminada que jo ja és que el Montblanc em cansa ja només de pensar-hi i em cansava només de pensar que ho estava fent. Dic, això és una autèntica bogeria. Entenc que va ser un xoc i que per tothom va ser molt bèstia, que va ser una imatge molt bona per les marques i inclús per ell. I va estar molt bé. Després sé que ha fet camí de cavalls i sí que molta més gent ha fet coses i ha fet reptes i tothom, O sigui, al final jo crec que tothom més o menys n'ha fet. Jo, sincerament, no sóc d'aquest tipus de reptes, no m'acaben de convèncer. I jo em vaig fer un, vaig sortir d'aquí de casa amb la bici de muntanya. A més, això. Vaig anar recollint merda que tira la gent, que cada vegada la societat se'n va més a la merda, perdoneu-me perquè estic fart, però ens n'anem a la merda molt ràpid tots i no hi posem el freno. O sigui, vaig sortir, vaig recollir en menys de 6 quilòmetres d'anar i tornar 4 bosses plenes de merda, llaunes de cervesa, llaunes de Red Bull, ampolles, paquets de tabaco, mascaretes, que no sabeu quantes n'hi ha, i vaig acabar fins als nassos. Jo crec que algun repte d'aquests sí que estaria molt bé que entre tots ens hi fiquéssim algun dia i diguéssim, ei, per què no anem un dia tots a la muntanya? El dia el repte de sortir a la muntanya i recollir merda. I n'hi ha molta, i ens en fartaríem. I això també estaria bé. Mira, el Pau t'envia un Blackie, t'enganyaré per fer una en parelles, un repte en parelles. El problema és que en Pau sempre m'enganya, em diu, anem a fer la Marató de Barcelona junts i marquem un temps, ¿vale? I sí, sortim, ojo al dato, sortim corrent a tota llet, que jo no m'aguantava els pets, però bueno, intento aguantar. I al quilòmetre 20 o alguna cosa així diu 10, i se me'n va. Que cabron! Ens anem a Mèxic i correm i diu, hòstia, Blackie, em faria molta gràcia córrer amb tu i acabar amb tu i tal. Vale, sí, pum, pam, anem corrent, tio. El tio venia de fer unes 100 milles una setmana abans, sortim corrent i el pavo agafa i em passa el quilòmetre no sé què i em treu els adhesius. Vale, tampoc arribo amb ell. I clar, penso, hòstia, Pau, tio, no puc. Jo sempre dic, jo el teu ritme ja no el tinc, macho. O sigui, que agafa't algun nen jove, enganya'l, perquè jo ja no m'aguanto els pets, tio. Aquests ritmes no puc. O sigui, si és una cosa més suau, encara podria fer, però si no... Home, jo que vaig baixar a veure-us, tu et vaig veure bastant per feina, també, A la Marató de Barcelona, si no podia ni respirar. Hombre! No podia ni respirar. I en Pau anava fent fotos. I a les curves, anava fent les curves i anava saludant a la gent, anava xocant les mans a les curves. Quan tothom intenta anar per dintre i tallar, ell s'anava per fora. I dic, anda ja. Dic, acuéstate, ama. I no hi torno. No ho vaig passar tot, però vaig patir com un... Vaig estar 3 dies que no podia ni caminar. Així que ja... Però repetiràs o no? Sí, segur. Però a les 2 hores 20? No. Com diu el Pau? A la meva edat, jo el que volia era baixar de 2,46, que era la marca que tenia el meu pare. Jo ja la vaig baixar, ja li puc tirar encara sempre, tota la vida, perquè el meu pare té 70 i pico anys i ja no ho podrà fer. Llavors ja ho tinc això. I sí que m'agradaria tornar-ho a fer perquè m'ho vaig passar molt bé. Vaig disfrutar de la Marató de Barcelona. És de les experiències que més he disfrutat. I de veritat, no és el meu, perquè al final és asfalt i has de marcar un ritme i no parar, però ho vaig disfrutar moltíssim, moltíssim. Molt bé. I tant. Vols que et pregunti tema polític o creus que no toca? Bueno, tira-li una mica, a veure què passa. Però tu pregunta. 1 d'octubre del 2017. Bueno, un dia molt especial per mi. Un dia que inclús em va canviar molt la manera de pensar. Jo crec que molts ens va canviar la manera de pensar. Jo crec que va ser un dia festiu, tothom s'ho va prendre com algú festiu fins que van venir a donar-nos de pals i la cosa va canviar. I aquí jo crec que va sortir una mica el sentiment aquest d'on som. No? I cada vegada més. Jo sempre ho he dit, soc català, els meus pares són andalusos i es consideren espanyols i ho trobo superbé perquè al final ho són, però jo ja renego una mica de tot aquest sentit, de tot aquest sentiment. Jo quan surto fora respecto la gent de fora, igual que m'agradaria que em respectessin a mi, tinc una ideologia, no la canviaré, ara mateix ja no la canviaria, i tinc claríssim d'on soc
i què vull ser més endavant. I m'agradaria molt que els polítics d'aquí, que hi ha alguns que estan a la presó injustament, vale? M'agradaria moltíssim que es barallessin igual i que posessin la cara igual que la vam posar nosaltres aquell dia per defensar el que nosaltres vam intentar defensar unes urnes en un dia festiu. I que tant de bo aviat puguem dir que ho hem aconseguit i que som un país lliure i ja està. És el que m'agradaria. No renego de res més, vull dir, no soc antiespanyol. Jo surto i tinc molts amics de Madrid, de València, de Mallorca, de tot arreu, però no sé, és el sentiment que tinc ara mateix i m'agradaria que el respectessin igual que jo respecto a tothom. Igual, ni més ni menys. Però penses que potser es va crispar massa l'ambient l'any següent, per exemple, posaré l'exemple, ja que estem en plan sinceritat, no? El que va patir el Luis Alberto Hernando a Ultra Pirineu. Jo crec que aquí la gent s'equivoca, perquè barregem... Sempre han dit que els esportistes hem d'estar una mica al marge. Jo em considero esportista, però em considero persona. O sigui, i esportistes ho som tots. Tothom que surt a córrer 3 dies a la setmana és esportista. O sigui, no té per què no ser-ho. Però sí que és veritat que no està bé veure algú que consideren elit o que és un esportista reconegut que a vegades que explica la sensibilitat que té en aquest sentit, o sigui, amb això de política. Sempre han intentat que no parlem. Moltes marques intenten que no estiguis vinculat amb res, que no posis ideologies d'aquest tipus. Jo ho trobo bé. També et dic una cosa, o sigui, a mi l'any que va venir Luis Alberto córrer sé el que va passar i considero que hi ha gent estúpida aquí i allà. I allà. Vale? Els estúpids que li van dir el que li van dir al Luis no ho trobo bé perquè és un esportista que ve aquí a córrer, és un tio que és molt simpàtic, és molt maco, però és guàrdia civil, també, hòstia, i el tio és espanyol. Per què no s'ha de considerar espanyol i guàrdia civil i sentir-se verde? Si s'ho sent, collons, endavant. Jo crec que la gent hauria de respectar més tant l'opinió del Luis Alberto com l'opinió d'en Blackie o com l'opinió de qualsevol esportista, tant d'aquí com d'allà. A mi, jo tinc una ideologia, una manera de pensar, i l'altre té una altra diferent, i endavant. I això és el més normal i el més lícit, és que no passa res, només faltaria que no puguem expressar-nos. És que aquí estem arribant, que no podem dir el que pensem. Clar. Bueno, em sembla que tu no has vestit mai la samarreta de la selecció espanyola. No sé si... vestiries? Vaig competir un any, vaig competir a la Buff Epic Trail l'any que va ser mundial, fet-me, bueno, el mundial aquell alternatiu, com se li digui, és que no sé com se li diu, hi ha tants mundials que ja m'he perdut fa temps. No vaig vestir la samarreta perquè a més coincidia que era un esdeveniment Buff i jo corria per la marca Buff en aquell moment i vaig poder córrer amb la meva samarreta, que també és el que vaig demanar, de no córrer amb la samarreta de la selecció perquè entre altres coses eren les malles de Sport HG i la samarreta Sport HG que era entallada, bueno, entallada no, compressiva, i això no m'agrada, no m'ha agradat mai. I vaig dir, jo amb això... Em marcava massa el paquet. Em nego a córrer amb això. Tampoc, també és veritat que en aquell moment no era tan radical com el que penso ara, ¿vale? O sigui, era un pèl diferent. En aquell moment no pensava exactament igual. Ara mateix, si em preguntes si jo defensaria els colors de la samarreta d'Espanya per anar a competir qualsevol cosa, et diria no i ni de conya. No ho faria. Mai. Ara no. No em posaria la samarreta d'Espanya. Perquè no hi penso, no hi crec. Vale? O sigui, i sento enveja, Sento enveja. Jo recordo anar als mundials de Peñagolosa i veure la Manu córrer amb la samarreta de Brasil i recordo que en aquell moment vaig fer un escrit, un post a Instagram amb una foto d'ella o abraçant-me amb ella i dient quina enveja que tinc de tots els atletes, de tots, els que estan corrent avui aquí i estan defensant els colors del seu país. Ojalà, tant de bo jo tingués el mateix sentiment i ho pogués fer, però ara mateix no és així. I segueixo pensant igual, no em posaria la samarreta. La de Catalunya sí, m'hagués fet molta il·lusió, inclús a Ultramunseny aquest any amb la selecció catalana i anava moltíssima il·lusió perquè sí que no em queda gaire per vestir aquest tipus de samarretes. M'hagués fet molta il·lusió anar-hi, defensar els colors de Catalunya i intentar fer-ho el millor que pogués. Però l'altra, ja et dic, ara mateix no me la posaria, no hi crec. És la meva opinió. Pues, escolta. Ahí queda. Bueno, parlant de la Manu, oi que estava fent una currada amb el Team Peak Rum Mollà? Explica'm què és això. Què és això? És una cosa que tots els que esteu escoltant us convido que vingueu algun dia. Vale? És una història que està muntant la Manu, que estan fent exercicis, workout, està fent HIIT, fa alguna de ioga,
fa entrenos personalitzats també, però sobretot el que estem fent és un grup de gent del Moianès, de per aquí a prop, gent també de fora, i els hi munten uns entrenos super divertits, que jo sé que en Jordi va venir, en Jordi Saragossa va venir, ho va veure, i va dir que algun dia vindria a fer-ho, però va veure de què funcionava, i és molt divertit. Hi ha una currada darrere molt important, però la Manu li agrada, li encanta, es desviu per fer això. Jo l'ajudo amb tot el que puc i sempre estic als entrenos també, però és més una cosa d'ella i de veritat que si algun dia algú vol venir, sé que algú ja ha vingut a fer-ho i s'ho han passat molt bé, però si algú vol venir, esteu més que convidats a venir i us ho passareu teta. Mira, l'Elisenda, que és una noia que ve de Ceba, és una tia que ens té enamorats a tots i ho fa i s'ho passa teta, és divertit, és per gent de tots els nivells. I escola de trail, estàs vinculat amb l'escola de trail de Moià o no? No, nosaltres no estem vinculats amb l'escola de trail, ho porta en Ferran, sé que és una escoleta que funciona molt bé, perquè a més no és només de Moià, sé que fan de pobles també de Calders, de Collsuspina, no sé si també ho fan a Monistrol de Calders, bueno, sé que van als pobles per aquí i tenen una escoleta de trail molt important. Molt xula. Fan molt bona feina. El nostre és un pèl diferent, tot i que tampoc ens importaria començar a treballar amb nens i fer cosetes. A mi m'encanta tot això, em desvic, m'encanta la competició, m'encanta explicar cosetes a la gent, ja siguin adults o siguin nens, o sigui que tampoc estaria de més començar que vinguessin nens i que provessin a fer cosetes i que s'introduïssin una miqueta en aquest món que ens encanta a tots i que ens té tan enamorats, collons, que és el trail i que és el món de l'esport, al final, que és cultura. Això mateix. Bueno, i és la base del nostre esport. Jo quan em va trucar el Ferran, escolta'm que hi ha un nano que ha pujat i baixat del Pedraforca amb una hora, el Jan Castillo. Jan Castillo. Collons, dic, això hem de fer notícia, perquè, hòstia, un nano de 16 anys que pugi i baixa el Pedraforca amb una hora i el nano no s'ho havia ni pràcticament preparat, no? Li va sortir així. És un nano que viu a Collsuspina, un nano jovenet, que és superhumil, és un nano supermaco, els pares ho tenen molt clar també, i és un nano que té un potencial molt bèstia. Vull dir que si es cuida, si segueix motivat, que sobretot jo crec que és un tema molt de motivació, perquè al final igual ja la manera, les formes ja les té, però s'ha de cuidar i s'ha de mantenir motivat, sobretot un nano de 16 anys que sabem que aquesta edat és molt difícil, però si segueix així jo crec que és un nano que apunta maneres i que podria tenir un futur bastant important el tema del trail running català i sobretot amb curses així. Jo crec que curses més explosives, curses més curtetes, que és el que han de estar fent, i vés a saber si més endavant igual li pot fer la competència a Gamitos, Pau Capells i companyia. O sigui, a veure com va. Però li explicaràs la veritat de les marques o no? Jo crec que ja ho sap, perquè em sembla que està vinculat a una marca, va entrar com a influencer júnior i jo diria que ell ja... Jo crec que el porten bé, perquè en Ferran també sap de què va això i no crec que siguin els típics que es deixen enlluar-ne per dos parells de bambes. Diria que no. Bueno, de fet, li vam fer una entrevista, un directe també, i a nosaltres també ens va semblar un nano molt trempat, molt amb peus a terra. Jo, a tots aquests nanos que ja li ven joves, doncs mostren maneres, no?, que no se'n van per les rames i... Bueno, jo els hi dono un valor i sobretot la feina que hi ha al darrere de totes aquestes escoles de trail. Sí. Tots els que estan aquí connectats, us animo a que un dia passeu per alguna de les escoles perquè la feina que s'està fent amb la cantera de la pedrera del nostre país, la veritat és que és molt important. I això vol dir també tenir un avantatge respecte a altres països, no? Perquè no sé si es tracta de la mateixa manera amb altres països. Tu que potser has voltat més, no sé si tens coneixement de que amb el tema del trail es tracta tan bé aquí. No tinc ni idea. He viatjat moltíssim, he estat a molts països corrent. No sé si hi ha escoletes de trail a gaires llocs, no ho sé, perquè no ho he vist, però sí que sé que és un esport que està de moda. Sé que a França ho cuiden moltíssim, sé que a Itàlia ho cuiden moltíssim i sé que hi ha molts països. Nosaltres vam estar a Mèxic i ens van tractar com si fóssim actors famosos de Hollywood. Jo flipava. Però tenien unes ganes de conèixer-nos, de preguntar-nos. Vull dir que jo crec que és un món que està creixent a tot arreu i que ja comença a ser una cosa que des de ben petit ja la gent s'hi posa. Vull dir que els països aquests, ja ho veureu, si veieu els skyrunnings aquests que han fet a Azores aquest cap de setmana,
hi havia gent que no sabien d'on eren. Jo no coneixia la meitat i deia d'on ha sortit aquest, d'on ha sortit l'altre, un suec, un noruec, un no sé què, un francès, 2 italians, no sé quants, i dius, hòstia, però d'on surten? Vull dir que tot això jo crec que és feina des de darrere, o sigui, des de fa temps, no surten perquè sí, com els bolets, que ha plogut i en 15 dies estan surten els bolets. No, jo crec que hi ha molta feina darrere i els països jo crec que hi estan treballant també. Hi ha molta més cultura de muntanya que no fa anys enrere, que al final eres muntanyero només si anaves a escalar. Ara hi ha gent molt més de muntanya que també va a córrer. I que va embrutar també, que embruten molt la muntanya, la penya. Sí, això també. Bueno, jo sempre explicaré, des de la FEC sempre s'ha fet un hincapié, no?, amb els nanos joves. Jo vaig tenir la gran sort d'entrar a la FEC el 2002 i veure créixer el Kilian, el Gesset, tota aquesta... I veus tota la feina que hi ha darrere, no?, de tècnics que havien esquiat, no?, i que aporten el seu valor a aquesta tongada. Hòstia, després ho compares amb altres... Hi ha molta feina darrere, però està donant els seus fruits. Donen els seus fruits. Sí, sí. Que el dia que nosaltres pleguem, perquè a mi ja no em queda massa, però que vull dir que sempre hi ha el cicle aquest que es va acabant i van sortint. I si us hi fixeu, aquí no paren de sortir nanos joves que hi ha el relleu, que el tenim. Nanos, quan parlo de nanos, parlo de nens i nenes, Sí, noies. sí. I noies, moltes noies també. I noies. Va, per acabar, perquè si no, quina hora és ja? Uf! Del col·lega i les infermeres, i no em facis preguntes d'aquestes que jo caic ràpid, No, tranquil, el tema porno ara és horari infantil encara. Vale. Va, l'última que ens la tira aquí precisament la Marató del Montseny. Què penses de la disputa aquesta FEDME, Federació d'Atletisme? Mira, jo sempre ho he dit i fa molt temps que considero que aquesta baralla ve perquè el pastís se'l volen repartir i les federacions no volen. Tenen el seu tros de pastís i no volen que l'altre mengi d'aquí. Jo considero que aquestes disputes estúpides no porten enlloc, que el que porten és a dividir a la gent. Aquí a l'estat espanyol, si us hi fixeu, quantes competicions, quants campionats d'Espanya poden haver-hi en una temporada de la mateixa disciplina? Quants campions d'Espanya surten? I dius, hòstia, campió d'Espanya de no sé què, campió d'Espanya de no sé quantos, campió d'Espanya de no sé quants. I dius, a veure, un moment, però quants campions d'Espanya hi ha? És que de trail només n'hi hauria d'haver un. Jo crec que les federacions, en lloc de barallar-se i d'intentar mastegar més del que poden empassar, haurien d'agafar i col·laborar una mica entre elles. O sigui, agafar i dir, unificar una mica els criteris perquè al final ens ajudaria a tots els que anem a córrer saber el que estem corrent o poder córrer un circuit de veritat xulo, guapo, que tothom digués, no, jo estic corrent aquí i que puguis anar a córrer i puguis córrer amb Kilian, que puguis córrer amb Capells, que puguis córrer amb Gamitos, que puguis córrer amb Sheila, amb Ragnar Devats, amb Manu Vilaseca, que puguis córrer amb els millors corredors del món allà, perquè és allà on van. Què passa amb el tennis? Amb el tennis tens els 4 Grand Slams i tothom va allà. Vols jugar amb els millors? Ves allà. Si no, no. Què passa amb el món de l'atletisme, amb el món del trail? Campionat d'Espanya de no sé què. Ens trobem que hi ha campionats d'Espanya de no sé quants i el campionat de Catalunya la mateixa setmana. Després es fa el campionat d'Espanya de no sé què una setmana després. Després carrera classificatòria per a la Real Federació Espanyola. Després no sé què. No pots. No arribem a tot. Llavors jo crec i considero, i ho he dit molts cops, que si unifiquessin una miqueta els criteris i hi haguessin menys competicions i més ben parides, inclús això seria molt més divertit per tothom. Tota la raó perquè... Un veterano. No, i la disbauxa... Ara l'altre dia que l'Albert Jorquera tirava un anàlisi, no?, per les xarxes sobre el tema de cap a on va el trail, no?, de les competicions internacionals, si la tele, si no la tele. I clar, tot s'està dividint i subdividint i clar, jo el que veig és que ja hi ha una gran diferència i penso que anirà per aquí la cosa, que hi haurà la part del que és competició professional i la competició amateur. Però lo divertit... I és inevitable perquè al final, si volem créixer aquest esport, la part professional s'ha de fer més professional, amb patrocinadors que hi fiquin diners, televisions... Sí. Però el problema per ser professional quin és? És que quants s'hi guanyen la vida amb això ara mateix, Albert? Clar. Quanta gent es pot guanyar la vida? Quanta gent pot dir, jo puc deixar de treballar
perquè amb el tema dels sponsors i amb les curses i amb no sé què, em guanyo la vida. Però, a més, quant temps et guanyaràs la vida? Que això és un esport que et limita moltíssim, que no estaràs fins als 60 anys guanyant-te la vida, que saps que has de tenir uns estudis, has de tenir una feina darrere. Llavors, hòstia, doncs si jo vull dedicar-me una mica professionalment, qui m'ajuda? Com ho puc fer? Si realment els calés estan... És que s'hi guanyen la vida 3. La resta hem d'anar allà agafant i, bueno, doncs un sponsor et paga una miqueta, l'altre no sé què, l'altre et paga... Al final jo sempre deia, si a mi em paguen la festa, estic més que content. Perquè si no m'haig de pagar les curses, no m'haig de pagar viatges i no sé què, m'estalvio un pastón al final de l'any. Però clar, dius, hosti, no puc deixar la feina. Jo no puc deixar d'anar a fer classes de tenis. Jo arribava de córrer un Ultra Pirineu que acabava el diumenge al matí fet una merda i el dilluns estava fent classes de tenis i fent classes particulars, que m'haig de moure, que haig de fer classes particulars amb el client i m'haig de desplaçar, haig de moure, i estava amb agulletes que no em podia ni moure, però ho havia de fer, per què? Perquè no guanyava un xavo. Ai, Dios, i molta gent em preguntava, no, tu ets professional, tu guanyes molta pasta, i jo no guanyo una merda. És que penso que hi ha una gran desconeixença, no?, en aquest mundillo, no? Perquè és el que es veu, no?, que, ostres, que aneu d'aquí cap allà, aneu a la copa de no sé què, no sé quanto, i es pensen que us guanyeu la vida. Bueno, és una mica el que parlàvem al principi, per remuntar una mica. Són les xarxes socials. A les xarxes tu veus la imatge d'aquesta persona i dius, uah, saps o no? Ha anat a córrer aquí, ha anat a córrer allà, ha guanyat això, ha guanyat allò, aquest tio guanya molta pasta. I no és així, els sponsors paguen el que paguen. I d'aquella manera. Perquè ara mateix qui es guanya la vida amb això? O sigui, hi ha el Kilian... Un que ha sortit per aquí no fa massa, que estava parlant... Pau Capell, Jordi Gamito, no sé ara mateix si encara té o no té... Bueno, Sheila Vilés... Pablo Villa, Luis Alberto, els que estan en marques així importants. Adidas sí que va apostar en el seu moment. Pau sé que sí, i de sobres, tothom sap que sí, però també s'ho ha currat, només faltaria. Jo sé que Gamito estava guanyant-se la vida perquè ell va dir, ara sí, soc professional. Jo no sé com li estan anant les coses perquè porta un temps que se li han complicat una mica, però bueno, sé que en el seu moment sí. Però a partir d'aquí, ojo, perquè hi haurà gent que toca alguna de calés, però ha de seguir treballant. És professional. De dir professional, collons, els populistes dels collons, tio, que aquests guanyen 5 milions d'euros i es queixen perquè els hi baixen una mica la fitxa pel Covid. Fills de troll. No toqueu els nassos, hòstia. Tio, que guanya 1.000 euros, tio, ens les veiem i ens les desitgem. El Jordi Saragossa diu que i a tu les organitzacions no et poden convidar perquè es deixa el pressupost amb atletes que ja guanyen molta pasta als sponsors. Bueno, és veritat. Jo crec que hi ha moltes curses que prefereixen pagar a l'atleta i no cobrir gastos d'altres coses. També no sé fins a quin punt és el reclam. Quasi salto aquí, no? Però és veritat, hi ha vegades que les curses aposten més per una mica de portar segons qui, que inclús no toca, que no... Jo sé de curses que prefereixen portar influencers que no corredors. Perquè diuen que els hi donen més visibilitat i més directa, més ràpida. Dius, no és així. Però bueno, això és hambre para hoy, no, comida para hoy, hambre para mañana. No és així. Porta els corredors, tracta'ls bé, tracta'ls amb carinyo i et repetiran l'any que ve. Porta un influencer que vagi amb la càmera, amb la GoPro gravant i dient tonteries i dient mamonades i dient coses magnífiques de la cursa, que totes són molt maques, però que segur que tenen alguna cagada. També està bé que algú digui, això és una cagada i això no està tan bé. Aquests l'únic que faran és regalar-te la huida i dir que és tot molt xulo i que està tot de puta mare. I te n'has de refiar d'aquest desgraciat que la setmana següent estarà una cursa dient que és millor que l'altra? Funciona així. Sí. I n'hi ha. I si us hi fixeu, n'hi ha. I cada vegada n'hi ha més que surten amb la GoPro esprintant davant teu o esprintant davant dels més per dir que allò és de puta mare. I n'hi ha molts. Però aquest que dius, l'esprinter aquest, em sembla que ara ha tingut un criu i ara ja no està... Pues si ha tingut un criu, que el cuidi, collons, que el cuidi, que ens deixi estar. Està bé que tingui crius. No és en Kilian, no? Perquè en Kilian no surt amb una GoPro. No. N'hi ha molts. Hòstia, mira, ara que dius això, se m'ha oblidat de comentar-li... Ah, sí, que t'ho volia comentar tu, és veritat, clar. Ara que m'ho deixes anar, hòstia, que això, que el Kilian va pel segon, que tu què? Què hem de fer? Jo tinc... Hòstia, ara no tinc res aquí. Estic buscant... No ho tinc. Tinc un criu, tios. No us ho he dit mai perquè sóc una persona que no soc... No m'agrada que aquestes coses es parlin perquè al final no és el cas. No vull vendre la meva vida privada. Però jo tinc una criatura ara. Es diu Teo. I va fer 10 mesos fa poquet. No cardis? Sí. Que va ser pare, eh?
Deu estar per allà perquè l'hem tret a córrer avui, la Manu se l'han portat a córrer, ha fet 8 quilòmetres. Ah, un gos, coi, me cago en la... Ja m'havies entabanat, me cago en Déu. Tenim un gos. Bueno. Està per aquí el Teo. Mira, mira. Espera. Teo. Hola. El veieu o no? Hola, guapo. És una canya. Bueno, maco. Ei. Una hora, Déu-n'hi-do. Merci, tio. La veritat, m'ho he passat molt bé. Has estat bé o no per això? Ha estat bé. T'he fet cas, que sapigueu que va ser el propi Gerard que em va dir no vull una entrevista a l'Uso, vull que m'apretis. Però és que jo crec que l'entrevista a l'Uso, aquesta típica entrevista, s'ha fet sempre i és que estic cansat. Quina cursa és la teva favorita? No sé què. No, home, no, entrem una mica al tajo i anem a parlar de noms i cognoms, si no passa res. Si al final la gent ha d'entendre que tu em pots caure molt bé i l'altre no em cau tan bé i no passa res. No ho diu ningú, o sigui, no li tinc mania a ningú allò com per dir, no, és que no hi parlaria mai. Però sí que hi ha gent que no em cau tan bé. Mira, mala sort, és el que tiene la vida. Li deixem un missatge, Jordi Saragossa. Vols fer un live amb Ultras Catalunya parlant clar de los roba fotos, los que utilitzen les teves fotos, o què? En Jordi donaria molt joc aquí dintre, o sigui que jo crec que la pròxima la podries tirar per aquí i seria una entrevista de les bones. Jo el Jordi no tinc la mateixa confiança que amb tu, tampoc el conec tant, però el veu un tio molt trempat. Sí, i si l'apretes una mica, se'n sent molt ràpid. Mira la Maria. El botanito. La Maria t'ho dirà, que se'n sent rapidet. Vull dir que també haurà d'anar amb cuidado amb el que diu, Va, Jordi, què? Sí o no? Sí, segur que sí. I al hippie també li podries fer una un dia, que el hippie també tindrà les seves a dir. El hippie t'ha dit el que li vaig dir una vegada, que li vaig dir si t'ho prenguessis més en sèrio, faries millors resultats. O pitjors. O pitjors. Perquè hi ha gent que quan s'ho pren molt en sèrio, la caga de ple. I després posa excuses per les xarxes. No, bueno, després són aquells que, hòstia, que han anat corrent i s'han torçat el turmell 20 vegades. I tot i això han fet segons. Aquests són els que em cauen pitjor. Els que foten un resultat de puta mare i el justifiquen. I dius, no, però si has fet segon o tercer. Joder, tio, està la puta mare, no justifiquis un segon o un tercer. Què pensaran els que venen a darrere que no s'han fet res i han arribat darrere teu? Hòstia, tio, ets un cabró. Sí, és veritat, això sí que és veritat. Hòstia, si no guanyes ja... Hòstia, què li ha passat? No sé què... A veure, hi ha més gent que corre. Sí que sí. Que justifiquis un podi, que justifiquis no haver guanyat, això és tremendo. Jo no puc. I ho he llegit molts cops, de molta gent he llegit alguna justificada d'hòstia, és que no sé què, és que no sé quants. No, segon, tercer, cinquè. Ja està bé, tu no passa res. Ja està bé. Avui ha sigut això, demà serà una altra cosa. Però bueno. Bueno, maco, molt agraït. Moltes gràcies a tothom per haver estat en aquesta xarxa informal d'en Blackie, que ets un bon paio, que amb el temps que et conec, hòstia, jo em trec el barret amb tu, és de les millors persones que he conegut, de veritat. No diguis allò bon atleta, millor persona, perquè això no ho pot. No, però mira, ara et seré sincer. Jo va haver seré sincer aquí amb els 60 que estan aquí. Jo fa un any i mig, 2 anys, vaig estar molt fotut de feina i de les persones que em van ajudar, una d'elles va ser en Gerard Morales. I amb això, ja només per això, et dono sempre les gràcies i, hòstia, que estem per lo que vulguis. Ei, igualment, Albert, ja saps que t'apreciem molt i res, tio. Qualsevol cosa ja ho saps, vale? Molt bé, maco. Vinga, una abraçada. Adéu. Adéu.